Targeta a l'Albes? Sí, home! Joan, per favor, dissimula, eh? Pensa que ets el príncipe Guillermo el Travieso, eh? Please, lady, sir, a photo, please. Que sonric, president, sonric. Here, please, hold your hands, please. Yeah, one kiss, please. Kiss, sir, my lady. Però escolta, però qui és aquesta gris que busques? Volen que ens fem un petó, president. Que ens fem un petó. Això és gravíssim, Joan, però és que estem rodeados per apatsis, eh? Vinga, Joan, valor i el moro. Escolta, Joan, si no l'engui. Mister, el Manchester ha connectat dues passades seguides. Cal reforçar la defensa. Començo a escalfar o no? Que no, Carles, que no, que encara no surts. Que se'n fa guardar seure, pesat. Nene. A que no tienes los huevos de marcar en dos finales como lo hice yo. Que no. Espera y verás, pelotudo. ¡Gol! Pues sí que los tienes, ¿sí? ¡Gol! ¡Quin chut de Messi, pichi! Que se suposa que som anglesos, dissimuli. Sí, Zorris, eh? Jo sóc de l'Arsenal, eh? Arsenal! Nadie más, eh? Arsenal! Gol, visca! Que bé! Ha marcat el Barça! Que bé! Iupi! Gol de Messi! Gran assistència de micro des de més de 100 metres! Companys, tornem la connexió! Mame! Messi m'ha xutat a un micro! Gol! Bé, doncs ara sí que ho podem afirmar-ho. Que Messi és el millor jugador del món? No, que el gol de Rooney ha estat en fora de joc. Et felicito, Pichi! Fa mitja hora que ho sabem! Vine aquí. Ai. Pitxi.